sóc Jordi de la Factoria i m'acompanya també l'Andreu Martí del Servei de Recursos Educatius, que també estarà per aquí donant-me un cop de mà amb les preguntes i pendent del xat. Molt bé, doncs dit això, el que faré ara serà compartir el meu escriptori. En principi, ara haureu de veure el meu navegador que tinc obert amb el calendari. Me'n vaig al campus virtual. Val, el que us vull comentar d'aquí al campus virtual. Sabeu que tenim aquesta secció de webinaris TAC. Aquí, quan anem en aquesta aula d'aquí, el que trobareu és, per un cantó, quin és el proper webinari, en aquest cas el que estem ara mateix, Microsoft Teams, amb l'horari, el dia, l'hora i l'accés a la sala, que entenc que si ja esteu a la sala, que ja l'heu trobat per algun cantó. I després aquí el que trobareu serà les enquestes, tant per PDI com per PAS, que s'activen, doncs això, més o menys quan estem acabant, sobre la 1:20, fins una hora després, fins a les 2. D'acord? Estaran actives, per tant, després quan acabem sí que heu de vindre aquí per contestar a aquestes enquestes que tenim aquí. Què més comentar-vos d'aquí? Tenim, bueno, per un cantó, el bloc aquest d'aquí de programació setmanal. El que trobareu és l'horari i les diferents normes d'ús de la sala, tal com hem vist ara. I després el que trobem també és aquest llistat de webinaris i materials de suport. Aquí el que trobeu són tots els webinaris que estem fent aquests dies i que hem fet aquests dies, i veureu que a més enllacem a cada un d'ells els diferents recursos que creiem que són importants. En alguns casos veureu també que hem publicat la gravació, llavors poquet a poquet anirem ficant. Aquests són els webinaris que no tenien repeticions, per tant sí que vam creure important fer la gravació i publicar-la, però poquet a poquet anirem posant també altres recursos. I aquí trobareu tota la informació relacionada amb tots els webinaris que hem estat fent. I el que farem serà aquest de videoconferència amb Microsoft Teams, que teniu aquest enllaç també, que us porta a la wiki, que ara us volia comentar. D'acord? Per arribar aquí, en aquest punt, me n'entorno un altre cop cap al campus virtual. Sapigueu també que des d'aquí mateix, de la mateixa aula aquesta de webinaris TAC, l'última secció, tenim aquestes guies per l'activitat docent i l'avaluació a distància, en el que trobeu doncs, aquests tres enllaços amb orientacions per mantenir l'activitat docent a distància, que és el que veurem ara, un altre relacionat amb l'avaluació i aquests disponibles, els serveis disponibles per part del CRAI en aquests dies de confinament, d'acord? Que fem tots aquests serveis que tenen en línia. Llavors, com a important, aquest d'aquí, d'orientacions, en el que trobeu són diferents seccions, aquesta de comunicació docent-estudiant, publicació de materials i recursos d'estudi, etc etc, en cada un d'ells amb les diferents eines que tenim disponibles i, a més, quan anem a cada secció d'aquestes trobareu també recomanacions i algunes pautes per dur-lo a terme. Nosaltres ara el que parlarem és de, dintre de comunicació docent-estudiant, aquesta secció d'aquí de videoconferència, perquè és la que hi hem entrat també directament des de la secció d'aquí de webinaris TAC. Aquí el que trobareu, doncs el mateix, algunes recomanacions, també important que us les llegiu, i després el que tenim són dos blocs, un destinat a l'eina Teams, que és la que parlarem ara, i un altre a la d'Adobe Connect. D'acord? Sabeu que fins ara l'eina de videoconferències que s'utilitzava a la URB era l'Adobe Connect, però després, un cop ens vam trobar en aquesta situació en la que l'augment de videoconferències era molt important durant aquest temps, vam creure oportú que s'utilitzés dues eines treballant en paral·lel. D'acord? Més que res perquè l'Adobe Connect doncs, estava dimensionada, tota la seva infraestructura estava dimensionada per la realitat que hi havia llavors i ara, amb increment de videoconferències, el que vam voler va ser separar aquest volum de videoconferències en dues eines. Llavors, una miqueta la premissa és que l'Adobe Connect se segueixi utilitzant en aquells estudis que ja l'utilitzaven, estudis d'assignatures que ja l'utilitzaven, segueixen treballant amb Adobe Connect, però tots aquells altres estudis, assignatures, etc., que comencen a incorporar ara la videoconferència, sí que les derivem cap al Teams, d'acord? Que és l'eina que veurem. Llavors, aquí el que trobareu és, fixeu-vos en aquests passos d'aquí, aquests 5 passos, són els mateixos que veurem ara, d'acord? Són vídeos, videotutorials molt curtets en els que expliquen cada un dels passos i les diferents conceptes que veurem ara durant la sessió d'ara. Per tant, si en algun moment
després no recordeu alguna cosa que havíem comentat, podeu acudir en aquesta llista d'aquí i segurament trobareu la resposta en algun d'aquests videotutorials, d'acord? Perfecte, dit tot això, comencem ja. Començarem, doncs, pel pas 1, que seria com creem la nostra sala de videoconferències i com obtenim aquest enllaç que la publicarem o a l'aula virtual o si la volem fer arribar a qualsevol altra persona que a nosaltres ens interessi, d'acord? Llavors, el que fem és, me'n vaig cap aquí, cap al calendari de l'Outlook. Sabeu que tenim l'Office 365 amb diferents eines, totes aquestes aplicacions, la que és el correu, la que és repositori de documents i per treballar col·laborativament amb el OneDrive, totes aquestes eines que ja coneixem molt bé, del Word, Excel, etc. I ara ens ha aparegut aquesta opció d'aquesta aplicació del Teams. I el primer que hem de saber és que el Teams està obert, ara mateix està disponible a la URB per als col·lectius PAS i PDI. D'acord? Per tant, els estudiants no tenen el Teams obert i això té algunes implicacions que després veurem, sobretot quan accedeixen a la sala. Ja ho anirem veient. I després, bueno, tenim el calendari. El calendari és el que jo tinc obert i que és la forma que recomanem a l'hora de crear una sala del Teams. Per crear-la, el que fem és ens anem al botó aquest d'esdeveniment nou, d'acord? Igual que creem qualsevol esdeveniment, accedim en aquest petit formulari en el que posem el títol, sala de videoconferència, per exemple. Tots aquests són predeterminats, ja que el tenim a qualsevol esdeveniment. Com a important que hem de destacar és aquest d'aquí, afegeix una reunió en línia. D'acord? Aquí, aquesta opció ens dona aquestes dues opcions desplegades i la que ens interessa és aquesta de reunió del Teams. Quan cliquem aquesta opció, el que estem dient és que volem que aquest esdeveniment sigui una sala del Teams, és a dir, estigui vinculat a una sala del Teams. D'acord? O sigui que aquesta és l'opció important que hem de marcar perquè el nostre esdeveniment ens creï aquesta sala del Teams. D'acord? Després totes les altres, doncs, són comunes a qualsevol altre esdeveniment. Podríem convidar assistents, la data, la ficarem, el que tinc jo obert ara, que ho tinc, és que perquè el tinc més net, aquí el dia 8 de juny. D'acord? De 1 a 1:30, perfecte, ja m'està bé. D'acord? Punt important, aquest d'aquí, el tinc ja marcat, per tant, me'n vaig a Desa. I ara a mi el que se m'ha creat és, fixeu-vos, aquest esdeveniment d'aquí, sala de videoconferència. Si jo em fico al damunt i amb el botó esquerre, el que em dona és aquesta petita informació, sala de videoconferència, que és el nom que jo l'he posat, el dia i l'hora, i fixeu-vos que aquí tinc aquest punt que fica Unesma reunió del Teams. Aquest és el punt important. A l'haver marcat aquella opció de que sigui una reunió del Teams, el que m'ha creat és això d'aquí. I en realitat és un enllaç. D'acord? Això és una URL. Aquest és l'enllaç que des del navegador em portarà cap a la meva sala del Teams que acabo de crear. D'acord? Jo aquí el que faré ara serà amb el botó dret me'n vaig a copiar l'adreça de l'enllaç. D'acord? Per tant, és un enllaç. Jo el que faig és copiar aquesta adreça per tindre-la en memòria. I ara aquesta adreça és la que jo puc fer arribar a qui a mi convingui a través de correu o, en aquest cas, el que veurem és com ho puc deixar publicat a la nostra aula del campus virtual. D'acord? Jo el que faig ara, me'n vaig cap aquí, ens aniríem a l'aula que ens interessés. Jo utilitzo aquest espai de proves que tinc aquí. I després, quin munt de coses tinc aquí. Bueno, farem aquesta primera secció igualment. Jo el que faré serà activar edició. Això el que fa em permet ara afegir una activitat o un recurs en alguna d'aquestes seccions que tinc. Jo el que faig és me'n vaig afegeix una activitat o un recurs de totes les opcions que tinc. Tinc totes les activitats llistades aquí i tots els recursos. La que m'interessa ara és la URL. És a dir, jo tinc un enllaç, una URL, i la vull posar aquí disponible, publicada. Per tant, la selecciono, marco afegeix, i aquí doncs, me'n vaig al petit formulari també que tenim per crear aquest recurs. Aquí ficarem el mateix nom, sala de videoconferència, que avui és dia 20. Marquem així per diferenciar, perquè veus que tenia les altres també de proves que m'estan fent aquests dies. I aquí, en aquest camp, URL extern, és on he d'enganxar
aquest enllaç que hem tret del nostre calendari, d'acord? Fixeu-vos que aquest enllaç, que és enorme, que és llarguíssim, d'acord? Aquest és l'enllaç que em dona accés a la meva sala, per tant, el fico aquí publicat, d'acord? Dintre del, de la URL externa. Si jo vaig baixant, una altra cosa que és opcional, que sí que recomanem fer-ho, és aquí dintre d'aparença, dintre de visualització, el que recomanem és posar-ho com a finestra nova. D'acord? Això el que farà és que quan fem clic en aquest enllaç, ens obrirà aquest enllaç en una altra pestanya nova, no ens ho farà la mateixa, per tant, sempre tenim una pestanya amb el campus virtual sense perdre'l de vista. D'acord? Però ja us dic que és opcional, eh? Finestra nova, i des dels canvis i torna a l'aula. Molt bé, i ara, bueno, aquí tinc un munt de proves fetes, i la que hem creat avui, fixeu-vos que és aquesta d'aquí, sala de videoconferència, ficat 20 com a dia 20. El que faré serà, em vaig a l'engranatge un altre cop, desactivo l'edició perquè quedi una miqueta més polidet, més netet. Fixeu-vos, és aquest d'aquí, d'acord? I això ja el que fa és un enllaç que directament ara veurem com accedim, que m'obre aquell enllaç i que ja sap que és una reunió del Microsoft Teams i, per tant, em dirà com vull obrir el Teams. D'acord? Per tant, important saber que aquest és el meu enllaç o aquest és la URL que jo faria arribar a qualsevol altra persona que m'interessi que accedís. Molt bé, fins aquí. Què tal? Alguna pregunta, algun dubte? Tot bé? Entenc que de moment tot correcte. Sembla perfecte. Vale, gràcies, Andreu. Perfecte. Doncs, molt bé. Ara, fins ara, el que hem vist... A veure què tinc aquí obert. El que hem vist és aquest primer punt d'aquí, aquest primer pas. Ara el que farem serà accedir a la sala i fixeu-vos que diferenciem com accedim com a docents, o en aquest cas seria com accedim com a PDI o PAS, o com accedim com a estudiants o persones externes de la URB, que ara veurem quina és la diferència, d'acord? Molt bé, me n'entorno un altre cop cap al... Aquesta la tancarem, me'n vaig cap aquí, i el que faig és simplement un clic per obrir aquest enllaç. I fixeu-vos que ja sap que és un enllaç del Microsoft Teams i em pregunta com vull accedir dintre de la sala. Perquè tenim dues opcions. Una opció és a través de l'aplicació d'escriptori, d'acord? Podem descarregar l'aplicació d'escriptori, instal·lar-la en el nostre dispositiu i tindre-la instal·lada en local, o puc accedir a través de la web. D'acord? Són les dues opcions que em dona. Diferències que tenim. Bàsicament, la més important de totes és que la forma en què ens divideix el nostre entorn de treball. Quan utilitzem l'aplicació d'escriptori, el que fa és deixar-nos veure, ara, aquí marcava 4, fins ara eren 4, a partir d'aquesta setmana, ja que tenim podem tindre fins a 9 persones veient-les de forma simultàniament. Vale, doncs això, la diferència principal és aquesta de que la divisió que ens fa, ara l'aplicació d'escriptori ens presenta fins a 9 persones que podem veure de forma simultània, en canvi, a través del navegador web, només ens pot presentar una persona. Llavors, el que fa és detecta qui parla a través del micro, detecta qui està utilitzant el micro i aquesta persona que està utilitzant el micro es la posa en un d'aquests espais. És a dir, si a l'aplicació d'escriptori hi ha més de 9 persones, el que fa és intercanviar les persones que van parlant per aquelles que no ho estan fent, d'acord? Va seleccionant. I en el cas que utilitzem el web, que solament tenim una persona, fa exactament el mateix. Quan detecta que una persona està parlant, la posa com en primer pla i va substituint a les persones segons van fent intervencions, d'acord? Així com la principal diferència que hi ha entre l'aplicació d'escriptori i en altres opcions que solament estan disponibles a l'aplicació d'escriptori, però com a principal... aquesta, i que totes les funcionalitats que veurem avui, de fet, jo com que estic utilitzant l'aplicació per fer el webinari, cancel·lo l'opció de l'escriptori i me'n vaig a web. I veureu que totes les opcions que veurem les tenim disponibles també a través del navegador. Bé, li dono accedir i ara el que em fa és portar-me a una en aquesta visió prèvia abans d'accedir a la sala, d'acord? Aquí el que em fa és em deixa seleccionar si vull accedir directament amb la càmera connectada i amb el micro connectat o no, d'acord? I una cosa important, que és el que us comentava, la diferència que hi ha entre accedir com a PAS PDI o com a estudiant o persona externa de la URB, és que nosaltres com a PAS PDI podem accedir amb les nostres credencials,
D'acord? Les credencials que utilitzem a la URB, el nostre nom d'usuari i la nostra contrasenya, podem accedir, i fixeu-vos que aquí ja em marca com a JA, bueno, marca la inicial del nom i del segon cognom, però fixeu-vos aquí, el rodonet aquest d'aquí ja m'indica que sap qui soc, d'acord? Que estic accedint com a Jordi Barrero Alba. Perfecte. Com que tinc l'Office 365 obert aquí, al mateix navegador, ja sap que sóc jo i, per tant, directament em dona l'opció d'accedir com a Jordi Barrero Alba, per tant, amb les meves credencials. D'acord? Així és com hem d'entrar. Pas PDI sempre hem d'accedir d'aquesta manera. Ara veurem com accedeix a l'estudiant. D'acord? Jo el que faig ara és aquí, uneix-m'hi ara, s'està connectant, ja estic dintre. D'acord? Ja estic a la sala. El que passa és que estic jo solet, no hi ha ningú més. D'acord? S'està esperant que s'hi uneixin altres usuaris perquè estic jo sol. Torno un altre cop cap al calendari i el que faig és l'opció on tinc la URL, el que faré serà dir-li que me l'obri en una finestra d'incògnit. D'acord? D'aquesta manera, el que aconsegueixo és que no sàpigui que sóc Jordi Barrero i veurem com accedeix una persona de fora de la universitat o com accedeixen els estudiants. Em pregunta el mateix. Si vull accedir amb l'aplicació d'escriptori, li dic que no. I aquí, bueno, encara que m'ho presenta diferent, em dona les mateixes opcions. Descarrega l'aplicació, continua amb el navegador o obre l'aplicació del Teams en cas que ja la tingui oberta. Jo el que utilitzaré és aquesta de continueu en aquest navegador. Em tornarà a portar ara a la mateixa pàgina aquesta d'inici. Bueno, pregunta al navegador si vull donar accessos a micro i càmera. Li dic que sí, que permet. I ara el que farà, fixeu-vos ja, tanco la càmera, tanco el micro i ara torno a estar un altre cop a la pàgina aquella prèvia, però fixeu-vos que ara no sap que sóc jo, no em fico les meves inicials. I si anem a buscar aquí a dalt, a la part superior dreta, fixeu-vos que no tinc la meva rodoneta amb les inicials i que sap que sóc Jordi Barrero Alba, ara no sap qui sóc, d'acord? I el que em pregunta és introduir el nom. I aquest nom el que fa és simplement és un nom identificatiu. No va a buscar-lo a cap base de dades ni a buscar si... o sigui, no fa ningú login amb això. Simplement és un nom que m'identifiqui. Puc ficar... mira, de fet, ficaré estudiant per diferenciar-lo després, d'acord? Fico estudiant, però podria ficar qualsevol cosa. Simplement, identificador. Si vosaltres, quan accediu a la sala de videoconferències, us trobeu en aquesta situació de que us demana que fiqueu un nom que no sap que sou vosaltres amb les vostres credencials de la URB, us aneu d'anar aquí a la baix, aquí a baix, a la part inferior, i fixeu-vos que hi ha aquesta opció d'inicia la sessió, d'acord? Aquesta d'aquí sota. Una cosa, si us molesta la barra d'eines en algun moment, que us tapa allò que estem veient, només que feu clic a qualsevol altre lloc de la pantalla, veureu que l'oculta. D'acord? I després, quan torneu a bellugar el ratolí, torna a mostrar-la. Molt bé. Doncs això, teniu aquí, inicia la sessió. Llavors, el que heu de fer aquí és posar el vostre correu de la URB, sabrà que és de la URB, i després el vostre usuari i contrasenya. Ho teniu al vídeo que hem vist abans d'allí de la wiki, eh? O sigui, simplement que heu de saber que, com a pas PDI, sempre heu d'entrar amb credencials. Si us trobeu en aquesta pàgina, heu d'anar aquí a iniciar la sessió. I, en canvi, un estudiant o una persona externa de la URB sempre haurà de fer-ho d'aquesta manera perquè no poden accedir amb les seves credencials. Vinga, fico com a estudiant i que m'hi uneixi ara. Val. I fixeu-vos que ara aquí em diu, en uns instants algú de la reunió us donarà accés. D'acord? Això és algo que comentarem ara, que la sala d'espera de les configuracions que tenim. Minimitzo i me'n vaig a aquí. D'acord? Ara estic com a Jordi Barrero. Fixeu-vos que ara estic dintre de la meva sala com a Jordi Barrero, que aquí tinc les meves inicials. I fixeu-vos que em pregunta esperant a la sala d'espera. L'estudiant està esperant a la sala d'espera i em pregunta què fem. Li donem accés o no li donem accés? D'acord? Tinc les dues opcions. En aquest cas jo li dic que sí. D'acord? Ara parlarem d'aquestes opcions de la sala d'espera. S'està admetent. Perfecte, ja està. Ja estem, Jordi Barrero Alba i l'estudiant. Ja estem els dos a dins de la nostra sala. Fixeu-vos que un a mi em fica com a organitzador, d'acord? Organitzador és aquell que ha creat la sala i després hi ha una altra persona que està com a convidat. Sí? Fins aquí queda clar l'accés amb credencials i l'accés sense credencials? Vale, perfecte. Molt bé, gràcies. Perfecte. Doncs... molt bé, anem a veure ara això de les diferents configuracions que tenim, que bàsicament són dues. Això de la sala d'espera que diem, que és que si ens interessa que una persona abans d'accedir es quedi en espera fins que li donem accés, tal com ens ha passat ara amb aquest estudiant d'aquí, i parlarem també dels diferents rols que tenim a dintre de la sala. Per accedir a la configuració, tenim ara aquest accés directe aquí,
Veieu aquesta icona que tenim aquí, que fica administració de permisos. Quan jo clico aquí, em porta a les opcions de configuració de la nostra sala de videoconferències. D'acord? En aquest cas, les dues bàsiques que tenim és qui es pot saltar a la sala d'espera i qui pot presentar. Pel que fa a qui es pot saltar a la sala d'espera, tenim aquestes opcions. Que s'ho salti tothom, que s'ho salti membres de la meva organització i organitzacions de confiança. D'acord? Aquestes opcions el que ens dona ara mateix, tal com està configurat el Teams a la URB, és si jo dono que tothom es salti a la sala d'espera, significa que totes aquelles persones que accedeixen amb credencials de la URB i totes aquelles persones que accedeixen sense, és a dir, ja siguin estudiants, persones externes, tothom es saltarà a la sala d'espera. És a dir, no em preguntarà a mi si poden accedir directament, accediran i ja està. D'acord? No hauré de clicar aquell OK que jo li he donat abans. En canvi, si ho tenim a membres de la meva organització, tal com estava abans, el que fa és això, preguntar-me tots aquells que no entren amb les credencials, amb usuari i contrasenya, em preguntarà si li vull donar accés o no. D'acord? Són les diferents opcions que tenim. Què ens pot servir? El tothom seria, si per exemple hem de fer una classe en què hi ha 25, 50, 60 estudiants, doncs ho ficarem a tothom. El que no farem serà que a cada un d'ells haguem d'anar donant l'accés quan van accedint. No tindria massa sentit. Llavors, en aquell cas, sempre ho ficarem amb tothom, que en principi és la forma predeterminada. Ha d'estar així tothom i tothom, les dues opcions. Si, per exemple, jo després el que vull fer és alguna tutoria o alguna reunió més privada, en aquest cas sí que puc agafar membres de la meva organització. Imaginem que fem una tutoria amb estudiants i no vull que mentre estem fent una tutoria amb un estudiant puguin accedir a altres durant la sessió aquesta. Llavors ficaria aquesta i cada cop que un estudiant volgués accedir a la sala sempre em preguntaria si li dono accés o no. D'acord? Sí. Aquestes són les dues opcions que tenim i que ens poden servir. De moment li dono a tothom. I qui pot presentar? Com a rols principals que tenim dintre del Teams és presentador i assistent. D'acord? Diferències que tenim, bàsicament, és que un presentador, com a important, un presentador és que pot compartir, que és una funció que veurem després, per compartir el nostre escriptori, compartir una presentació, el que sigui. D'acord? Un presentador sempre podrà compartir. En canvi, un assistent no podrà compartir. D'acord? Fixeu-vos que farem una cosa. Jo me'n vaig aquí a les opcions de reunió. Qui pot presentar? I dic que solament vull presentar jo. D'acord? Fixeu-vos que tenim membres de la meva organització, és a dir, tothom que accedeixi amb credencials, usuaris específics. Podria ficar nom, cognom de cada una de les persones. És a dir, aquesta configuració, prèviament, quan creem la sala de videoconferències, ja hem d'haver inclòs aquestes persones, una miqueta més complex. I, si no, aquesta opció de només jo. D'acord? Jo el que puc fer és només jo, des d'aquí, ho deso, i això automàticament me'n torno cap a la sala de reunions i fixeu-vos que el que ha fet ha sigut jo estic com a presentador i l'estudiant està com a assistent. D'acord? Aquí estem veient la diferència dels dos rols que tenim, presentador, assistent. I si jo ara me'n vaig a buscar, a veure si no em viu perquè tinc aquí ara moltes finestres, si no m'equivoco aquesta d'aquí, ara aquí estic veient com veu la sala l'estudiant, d'acord? Estic com a estudiant. I fixeu-vos, jo veig aquí també presentadors i estudiants, que sóc jo, i fixeu-vos l'opció aquesta de poder compartir. Només els organitzadors i presentadors de la reunió poden compartir contingut, d'acord? Per tant, ara, com a assistent, jo no podria compartir la meva pantalla, no podria compartir una presentació. D'acord? S'entén això, no? Els dos rols principals que tenim. Això pel que fa a l'accés directe de quan accedim. Ja podem fer aquestes diferenciacions. Però després, si a mi em convé, en algun moment, imaginem que jo tinc tots els estudiants, els tinc com a assistents, però en algun moment algú ha de fer una intervenció, alguna exposició, i vull que pugui compartir, jo el que puc fer sempre és canviar aquest rol. Me'n vaig al nom dintre dels participants. Me'n vaig al cantó del nom del participant, en aquest cas l'estudiant, i aquests tres puntets m'indica que hi ha més opcions, que hi ha un menú. Jo quan l'obro, fixeu-vos que em permet fer-lo presentador. Quan jo clico aquí, em pregunta confirmació, li dic que sí, que me'l canviï, i fixeu-vos que ja ara ja sí que està com a presentador. I ara me n'entorno un altre cop cap a la visió de l'estudiant i fixeu-vos que ja aquí també ja em veig que estic com a presentador
i que ara ja sí que puc compartir. D'acord? És important conèixer aquests dos rols que tenim i com podem canviar-lo d'una a l'altra. Si ara ja ha acabat l'exposició, l'estudiant ja no vull que torni a estar com a presentador, me'n puc anar un altre cop als tres puntets i ara l'opció se m'ha convertit en fer-lo assistent. I torno a donar a fer assistent, confirmo i ja el tinc un altre cop com a assistent. D'acord? O sigui que des de dintre de la sala també puc canviar aquest rol sempre que em convingui, de la manera que em convingui. Perfecte. Queda clar això? Els rols, com canviar-ho, com modificar-ho, les configuracions. Vale, perfecte. Perfecte, gràcies. Molt bé, doncs, vinga, si us sembla, ja acabem de veure les altres opcions que tenim un cop estem dintre de la sala. Bé, ja coneixem la barra d'eines, ja hem parlat d'activar càmera, activar i desactivar micros, ja hem vist-ho dels participants, d'acord? Que em fica aquesta barra aquí amb els participants. Ja coneixeu també el chat, que amb aquesta mateixa barra d'aquí em fica el chat. Aquesta opció és també nova d'aquesta setmana, en el que per demanar el poder intervenir es pot aixecar aquesta mà. Això quan algú clica, aixeca la mà, fixeu-vos que aquí els presentadors ens apareix. Mira, per exemple, per abaixar-li la mà, quan torno a clicar és com si l'abaixés. Vale? Ara ja no la tinc. Ho podem fer des d'aquí, des de l'estudiant. L'estudiant ens aixeca la mà. Vale? Fixeu-vos que nosaltres ho veiem aquí i ho veiem aquí. Tenim un avís aquí clarament que ens diu que aquesta persona, l'estudiant, ens està demanant que ha aixecat la mà i que vol fer alguna intervenció. D'acord? I, de fet, des d'aquí li podem baixar nosaltres també a baixar la mà. Vale. Això pel que fa a aixecar la mà. Salto cap a aquí que fica més opcions. Aquí ens obre un menú de totes les opcions que tenim. La important que ens interessa veure ara és aquesta d'iniciar l'enregistrament. D'acord? Com podem nosaltres gravar la sessió que estem fent. En aquest cas, doncs, aquí, iniciar l'enregistrament. Espera, una cosa us vull mostrar. Primer em fico al chat, d'acord? Em deixo el chat aquí preparat, per una cosa que ara veurem. Quan jo li dono a iniciar l'enregistrament, el que em fa, m'informa per aquí, veieu que tinc aquesta rodoneta, de moment està encara pendent, no m'ha arrencat. Ara, quan està vermella, quan me la posa vermella, és que ara ja sí que ha començat la gravació. De fet, m'ho indica aquí i fixeu-vos que m'ho indica aquí dalt també, eh? Enregistrament en curs, estem enregistrant aquesta reunió, d'acord? I, important també, tinc oberta el chat i fixeu-vos aquí que em fica aquesta notificació. Reunió, s'ha iniciat l'enregistrament, d'acord? Això és una notificació que em fica aquí al chat i en el mateix moment en el que jo he iniciat la reunió. Que veureu que després és important perquè ara simulem aquí de què ens estem... Hi ha dubtes, durant tota la sessió es van publicant missatges aquí al chat. Vaig fent una miqueta ràpid, per no perdre temps. Per mostrar-vos que quan arribem a baix el que fa és el típic scroll. Em fica aquesta barra d'aquí i em va baixant aquesta barra d'escroll. D'acord? Si jo pujo, fixeu-vos que aquí tinc aquesta notificació en el moment que jo he arrencat la reunió i després tots els comentaris que tinguem. És important perquè, imaginem que ara ja hem acabat la sessió, me'n vaig un altre cop aquí als tres puntets, i on tenia abans inici enregistrament, ara tinc atura enregistrament. Doncs aturo enregistrament, em pregunta confirmació, li dic que sí. I ja me l'ha aturat. Important és que ara jo, tenint el xat aquí obert, me n'entorno cap a dalt i me'n vaig a buscar el moment en el que hi havia la notificació. És a dir, en el moment en què jo havia iniciat la reunió, la gravació, m'havia ficat aquest avís aquí i ara el que ha fet ha sigut codificar l'arxiu i me'l deixa preparat per descarregar. Quan tinc aquesta icona de la fletxa i la ratlleta, és que ja puc descarregar aquest arxiu. Si jo ara clico aquí, el que fa, m'obre la finestra i em pregunta on vull desar aquest enregistrament. I ara no ho faré, perquè ja en tinc un altre d'exemple. Ara cancel·lo. Això simplement el que em fa és descarrega l'arxiu aquest, ha fet la codificació a MP4, després ho veurem. I em descarrega aquest arxiu i me'l deixa a la carpeta que jo decideixi. D'acord? O sigui que quan ja tinc aquesta icona ja puc descarregar el meu arxiu. Pel que fa a la gravació, també coses importants és qui pot començar l'enregistrament i qui pot descarregar l'arxiu. S'han de donar dos requisits. Un és
que hem de ser presentadors, o sigui, solament ho pot arrencar un presentador, un assistent no ho podrà fer mai i no ho podrà descarregar mai, d'acord? Per tant, s'ha de ser presentador i, a més, s'ha d'haver accedit amb les credencials de la URB, d'acord? O sigui, un convidat mai podrà arrencar una gravació i mai podrà descarregar l'arxiu. S'han de donar dos requisits a la vegada, que siguem presentadors i que haguem accedit a la sala amb les credencials de la URB, d'acord? Per això, repeteixo que l'estudiant, com que no accedeix a la sala amb les credencials, per molt que sigui presentador, mai podrà començar un enregistrament ni mai podrà baixar-se aquest arxiu que tenim aquí disponible al chat. D'acord? Molt bé, doncs això pel que fa a l'enregistrament. Algun dubte? Queda clar, això de que ho tenim aquí al chat, ho hem d'anar a buscar en el moment en el que vam arrencar la nostra gravació. Si aquí tenim moltíssims comentaris, moltíssims dubtes, el que sigui, sempre haurem d'anar cap a dalt i buscar-lo aquí. D'acord? Perfecte, doncs si us sembla, seguim, ja hem vist l'enregistrament i ja el que ens queda és la part aquesta de compartir. La part aquesta de compartir, quan jo li clico, m'obre aquí baix un petit menú en el que tinc diferents opcions. Per un cantó, la primera de totes és compartir el meu escriptori o la meva finestra. Quan jo li dono aquí, fixeu-vos que les opcions que em dona és, per un cantó, compartir la pantalla completa. Això el que fa és compartir tot el meu escriptori, és a dir, tot allò que jo faig al meu ordinador s'estarà veient. Què és el que estic fent jo ara aquí al webinari? És a dir, si jo obro un navegador, es veurà com obro un navegador. Si jo el tanco, es veurà com el tanco. Si jo obro una carpeta del sistema operatiu, es veu com s'obre la carpeta i com vaig buscant arxius. Si obro qualsevol altra aplicació, també es veurà com l'obro, etc. O sigui que és una finestra oberta a tot allò que jo estic fent dintre del meu ordinador. Si això no m'interessa, el que et dona la possibilitat és d'anar filtrant i anar bloquejant allò que es va mostrant. Si jo me'n vaig a l'altra opció, aquesta de finestra de l'aplicació, aquí el que puc fer és compartir únicament una aplicació en concret que tinc oberta. Ara, com que només tinc obert el Chrome i una carpeta del sistema operatiu, em deixa seleccionar una d'aquestes dues. Si jo tingués obert aquí, no sé, el Photoshop o l'Excel o el Word o el que sigui, m'anirien apareixent aquí a la llista i podria seleccionar solament aquella aplicació. I això el que significa és que si jo, per exemple, comparteixo el Chrome, el que faré és que un cop jo tanqui el navegador o minimitzi el navegador, deixarà de compartir. I així d'aquesta manera mai es veurà res més del meu ordinador. Per exemple, mai es veurà a l'escriptori i si tinc documentació més sensible, doncs mai me l'ensenyarà. O sigui, sempre vas filtrant i vas bloquejant allò que es veu. En aquest cas, solament l'aplicació. I en el cas del navegador, encara et deixa filtrar més i dir que només es pugui veure una de les pestanyes que tenim obertes. Jo tinc totes aquestes obertes ara d'aquí i podria dir que solament em mostrés, em compartís doncs, aquesta que tinc al calendari. I si en algun moment jo tanco aquesta pestanya, deixa de compartir. D'acord? O sigui, una miqueta de pantalla completa, ho mostro tot i tot allò que jo faig a l'ordinador o com vaig filtrant i tancant cada cop més que és allò que vaig mostrant. Sí? Perfecte. Doncs això pel que fa a compartir. Jo, bueno, ja esteu veient l'exemple perquè jo ara estic compartint la pantalla des del webinari. D'acord? Per tant, tot el que jo estic fent a l'ordinador ho esteu veient vosaltres. Això per un cantó. Me n'entorno a compartir. Hem vist aquesta opció d'aquí, pantalla compartida. Ara la de PowerPoint. Aquesta opció d'aquí el que em permet és doncs, això, compartir un PowerPoint o una passa de diapositives, un arxiu de diapositives de l'OpenOffice. D'acord? Són les dues opcions que ens deixa. I això aquí el que em fa és deixar-me com uns accessos directes a documents que jo ja he obert. I si no, el que puc fer és, des d'aquí, des d'Examina, em dona aquestes tres opcions. Per un cantó, el fer-ho a través d'equips i canals, que això és una de les funcions del Teams que ara mateix encara no tenim obertes, per tant, no en fem cas. Tenim l'opció d'anar a buscar aquest document, aquest PowerPoint, a dintre del nostre OneDrive o pujar des del meu ordinador. D'acord? Jo li puc donar aquí, pujar des del meu ordinador, em vaig aquí a webinaris i obriré aquest d'aquí, PowerPoint. D'acord? Li dono a obrir. I això el que em farà serà, bueno, jo que ja el tinc, ja l'havia descarregat, fico que substitueix una altra vegada. I això el que fa doncs, és presentar-me, obrir-me el PowerPoint. Com us dic, solament podem fer PowerPoint i l'OpenOffice. Qualsevol altra cosa que vulguem compartir, doncs un clàssic, per exemple, és com puc compartir un PDF, en el cas que jo tingui un PDF,
doncs sempre ens n'haurem d'anar a l'opció primera, la de compartir el nostre escriptori o compartir l'aplicació, en aquest cas doncs, podria ser l'Adobe Reader, o si fos qualsevol altre document, doncs el Word, el que ens convingui, d'acord? Sempre haurem d'anar a les primeres opcions. Aquí solament seria en el cas de que nosaltres compartim el PowerPoint. Llavors aquí, fixeu-vos que a part de la barra que ja coneixem, també surt aquí una altra segona barra de control de les meves diapositives. Jo estic a la 1 de 29, doncs podria anar avançant les diferents diapositives i és el que s'estaria mostrant. Comentar-vos que, anem en vaig, a l'opció del... aquí... Ui, que malament m'ho està veient aquest. Ui, però no em servirà aquí per mostrar-vos-ho. A veure si canvio. Ara sí. Vale, fixeu-vos que jo ara estic com estudiant, eh? Estic com estudiant. I el, jo, com a Jordi Barrero, estic compartint aquest PowerPoint, però estic a la diapositiva 4. En canvi, un estudiant, fixeu-vos que pot anar canviant les diapositives segons li convingui. I aquí em dona una opció que diu, ves al presentador, que està a la diapositiva 4, d'acord? Encara que jo puc bellugar-me lliurement per les diapositives, em diu, ves a la que està al presentador, que és la 4, d'acord? Si jo no vull que passi això, minimitzo l'estudiant. Si jo no vull que els estudiants, o qui sigui, puguin anar passant les diapositives i vull que sempre estigui linkat a on jo estic, el que he de fer és donar-li aquesta opció d'aquí, de l'ullet, d'acord? Fixa't, que ja fica, impediu que els participants naveguin pel seu compte per la presentació compartida. Llavors, jo quan clico aquí, ara ja tots saltarien cap a la diapositiva 4 que estic jo i ara ja sí que tothom dependria de quan jo vaig avançant o vaig retrocedint les diapositives, són les que s'estan veient. D'acord? Una miqueta amb el símil d'estem a una aula i jo tinc projectat aquesta presentació i els estudiants a través del projector veuen solament aquella diapositiva que jo els estic passant. D'acord? Una miqueta... O sigui, té aquesta curiositat de que simplement quan hi doneu el clic ja us assegureu que tothom passa a veure la diapositiva a la que estem nosaltres. Perfecte. Doncs, en principi, ja aturo la presentació. Pel que fa a compartir, ja hi ha una altra opció, aquesta de la pissarra. Però aquesta de la pissarra, ara per ara, de moment tal com està, la pissarra aquesta el que et fa és que t'ofereix... l'opció això, de poder escriure i poder fer de forma col·laborativa una mica, no? Pues tenim els diferents colors i podem per aquí escriure, borrar, eliminar, el que ens convingui. Però hi ha una pega ara mateix que si jo me'n vaig un altre cop cap a l'estudiant, fixeu-vos que em diu compartició de pissarra en curs. Per ara, només els membres d'aquesta organització hi poden participar. Aviat també podreu. Això significa que totes aquelles persones que accedeixen al Teams sense les credencials de la URB no poden, de moment, no poden veure aquesta pissarra. Per tant, si estem fent una classe amb estudiants, no és una bona opció perquè ells no la podran veure. D'acord? Sembla que ho sapigueu. Perfecte. Doncs, al principi, ja hem vist també totes les opcions de compartir. Algun dubte pel que fa a compartir els documents, PowerPoint, escriptori? Tot bé? Vale, entenc que tot està bé. Perfecte, doncs al principi ja hem vist tot el que volíem veure de la nostra sessió. Ara, si us sembla, ja per acabar una miqueta tota la roda, el que farem serà publicar la gravació que haguéssim fet, publicar-la al campus virtual. D'acord? Llavors el que faig és, me'n vaig cap al campus virtual, me'n vaig cap al meu engranatge d'aquí per activar edició. El que faig, me'n vaig aquí, d'acord? Aquest és la URL que hem creat nosaltres abans. I ara el que faré serà, me'n vaig a buscar la meva gravació, que la tinc aquí, en tinc una de preparada, d'acord? Aquest vídeo punt MP4, que és la codificació que ens fa del nostre arxiu. O sigui, quan descarreguem l'arxiu de la nostra gravació, ens el converteix en aquest vídeo MP4, que és un format de vídeo que ja és superestàndard, que ens ho pot reproduir qualsevol reproductor de vídeo, si després ho haguéssim de publicar a qualsevol plataforma de vídeo, ja sigui YouTube, sigui Vimeo, també ens ho acceptaria. Inclús, doncs això que veurem ara és que el mateix campus virtual ens el pot reproduir. I el que faig és, tinc aquí el meu vídeo,
l'arrossego, d'acord? El clico i arrossego, i quan el porto cap aquí, fixeu-vos que se'm fica una secció, un bloc, amb aquesta línia discontínua que em diu afegeix els fitxers aquí. Simplement el deixo anar en aquesta secció d'aquí i em dona dues opcions. Una, afegir un recurs multimèdia, i una altra que és crear un recurs de fitxer. Ja veurem la diferència. Quan jo dono aquesta d'afegeix un recurs multimèdia i no me penja, el que fa és me'l publica i fixeu-vos que em deixa el meu vídeo incrustat dintre d'un reproductor que ja tinc aquí. Per tant, és tan fàcil com jo ara li dono el play i aquí ja estic veient el meu vídeo. D'acord? Aquesta és la primera opció com a recurs multimèdia. Ja directament el tinc aquí i ja el puc reproduir. L'altra opció, me n'entorno un altre cop cap al meu vídeo, l'arrossego, me l'emporto cap aquí, fixeu-vos que ara ens hem creat un altre bloc aquí baix per poder afegir el fitxer, el deixo anar i ara, en lloc de la primera, agafo la segona opció, crear un recurs de fitxer. Això, quan jo ho penjo, el que em fa és crear-me aquest enllaç, a veure si... em crea aquest enllaç, d'acord, que fica aquí el vídeo, no me l'ha ficat directament incrustat, sinó simplement em fica com un enllaç, com un fitxer. Jo quan clico aquí, ara sí que m'obre una finestra nova i ja tinc aquí preparat, incrustat, el meu vídeo. I des d'aquí, exactament igual que hem fet abans, jo li puc donar el play i des d'aquí ja el puc reproduir directament. D'acord? Perfecte. Doncs amb això ja hem vist totes les opcions aquestes que teníem aquí, d'acord? Des de crear la sala, com accedim, diferència entre docent i estudiant, compartir una presentació, enregistrar la sessió, hem vist també els diferents rols i les diferents configuracions i com després publiquem el nostre enregistrament al campus virtual. Molt bé, doncs si hi ha dubtes, hi ha alguna coseta... A veure que me'n vaig cap aquí, me'n vaig cap aquí... A veure si la puc obrir... Vale, anem per aquí... Vaig veure que l'Andreu està contestant, sempre fa molta feina aquí per darrere. Estudiar no tinc el temps. No sé si vol, si algú té alguna pregunta que vulgui fer amb el micròfon. En principi el xat bastant tranquil. Han estat preguntant coses sobre com fer narracions de PowerPoints o captures que tindria més relació amb l'altre taller. Perfecte. Però bueno, hem proporcionat la informació aquesta que tenim a la pàgina de documentació on hi ha els enllaços cap a la PowerSoft i el... L'Active Presenter. Perfecte. Això, està la mateixa wiki que hem vist, el de videoconferència. Si seguiu cap a baix veureu que està allí tot documentat també. D'acord? I ara això, recordeu d'accedir a les enquestes i contestar les enquestes PDI i PAS i res més. Només agrair-vos la vostra assistència. Qualsevol altre dubte que surti també ens podeu escriure a suport.campusvirtual@urb.cat i res més. Això, agrair-vos la vostra assistència i us esperem a la resta de webinaris. Moltes gràcies a tots i a totes.